Un cop hem entrat a dins del Moodle, ens surten aquí dalt els últims cursos visitats. Si entrem a un dels nostres cursos, el que veiem és que ens dona accés directe ja a algunes accions que abans havíem de buscar. Per exemple, el primer, els paràmetres. Els paràmetres del curs, on podem modificar nosaltres el nom i altres elements que editarem després. Els participants. Quins alumnes tenim inscrits en el nostre curs? Qualificacions per les notes del nostre curs. Informes que podem veure quan s'han connectat els alumnes o què han estat fent a dins del nostre curs. I altres. Altres és un banc de preguntes, insígnies, competències, etc. Això ens facilita molt que nosaltres tenim un accés ràpid a certes elements que hem utilitzat habitualment. L'altra diferència que tenim és que si volem editar, si volem començar a posar algun que altre objecte, només hem d'apretar el botó aquest d'edició que tenim a la part dreta. D'acord? Doncs aquesta és la pàgina, fixem-nos que ara ja ens permet afegir alguns que altres elements. En el següent apartat explicarem els paràmetres i com inscriure usuaris.